El màxim responsable de Facebook, Mark Zuckerberg, tornarà al Mobile World Congress. Avui s'ha fet la presentació del Saló, que tindrà lloc del 2 al 5 de març al recinte de la Gran Via de la Fira, on hi haurà els grans operadors i fabricants de telefonia mòbil. S'espera que hi participin 90.000 persones i que generi un impacte econòmic de 436 milions d'euros. Es contractaran 12.600 persones per a l'ocasió, però els màxims responsables del Congrés han volgut recordar que la cita és la punta de l'iceberg de la capitalitat mundial del mòbil de Barcelona. We're moving from, you know, an economy based on construction-related activities or manufacturing to sort of the digital production economy. And that starts with the Mobile World Capital. How do we work together in partnership with Barcelona, Catalonia, the state of Spain, along with the GSMA and our partners to transform the economy?